Platja de Pals va acollir la segona jornada de formació de segon nivell de l'edició del curs 2015-2016 del programa Golf a les Escoles, promogut per la Federació Catalana de Golf. Des dels seus inicis hem cregut en aquest programa com indispensable per al futur del nostre esport a Catalunya. O sigui que la nostra implicació és total, d'aquí que estiguem molt contents de poder oferir les nostres instal·lacions tant als professors com als alumnes. Els professors d'Educació Física de més de 5 escoles van participar en aquesta jornada. La formació de segon nivell va adreçada als professors d'Educació Física que porten més de 2 cursos impartint classes de golf als seus respectius centres seguint el programa federatiu. Bàsicament estem refrescant les diferents tècniques dels cops, com organitzar diferents jocs, com distribuir els grups i una mica millorar el que han après els altres anys. Aquesta extensió de golf a les escoles permet a aquests docents reunir-se durant tota una jornada i compartir les seves experiències, visions i objectius respecte al programa, a més d'ampliar el seu coneixement sobre el significat i l'essència d'aquest esport. És molt important que els professors d'Educació Física tinguin la millor formació i la millor actitud envers el golf, perquè això és el que transmeten als seus alumnes. Una taula rodona amb la participació dels mateixos professors i de professionals de golf va obrir la jornada. S'hi van escoltar aportacions molt interessants sobre les impressions dels docents, les sensacions i la problemàtica que afronten a l'hora de realitzar l'activitat amb els alumnes. Crec que és profitós compartir experiències per això, per compartir activitats que surten bé, que l'alumnat es motiva. Home, sempre està bé venir a un club de golf amb professionals que te refresquen una miqueta tots els continguts, tots els aspectes importants a tenir en compte a l'hora de fer qualsevol classe. També van compartir quina és la recepció d'aquests coneixements per part dels alumnes, la seva actitud envers aquesta nova activitat i van fer un repàs teòric dels exercicis. Els participants en la jornada es van traslladar posteriorment al camp de pràctiques i de tir, on van practicar per perfeccionar el seu swing i aprofundir en la tècnica de l'approach. Tot sota la supervisió dels professionals del golf i col·laboradors del programa Golf a les Escoles, Joan Bronchales i Marc Deulofeu. Crec que és bàsic en un esport que no hem pogut practicar segurament tots els mestres d'Educació Física i que aquesta formació teòrica i pràctica ens afavoreix per poder fer una bona introducció a les classes de la nostra escola. En aquesta jornada, qualificada pels seus participants i l'organització de molt profitosa, hi van participar docents de 5 centres escolars de les comarques gironines: Pedralta, Fenals d'Aro, Montserrat, Sant Gabriel i Doctora Ruga.